Menorca conté les restes d'uns monuments colossals. Durant molts segles, s'havia perdut la memòria sobre l'origen i els constructors d'aquests edificis. Els menorquins els atribuïen tradicionalment a una raça de gegants que havia habitat l'illa molt de temps enrere, ja que els semblava que no podien ser homes corrents els que havien mogut aquelles pedres gegantines. El 1593, l'historiador mallorquí Joan Binimelis escriu de la taula de Torralba que sembla un altar per a sacrificis, i són les dues pedres tan grosses que no hi ha força d'homes que les pugui moure. Joan Ramis i Ramis, el 1818, va escriure el primer llibre dedicat íntegrament a la prehistòria de l'illa, on va formular les primeres hipòtesis d'acord amb els plantejaments científics del moment i va donar a conèixer el patrimoni prehistòric de Menorca fora de l'illa. Altres investigadors, com Èmil Cartaillac, encara dins el segle XIX, van continuar els estudis i la difusió fora de Menorca del nostre patrimoni arqueològic. Les excavacions de l'arqueòloga anglesa Margaret Murray, entrats ja al segle XX, van marcar un punt d'inflexió en la investigació de la nostra prehistòria, igual que la labor de la menorquina Maria Lluïsa Serra. Durant les darreres dècades del segle XX i fins a l'actualitat, les excavacions arqueològiques s'han multiplicat i han incrementat el nostre coneixement sobre les persones que van dreçar les impressionants construccions prehistòriques de la nostra illa. Gràcies a la feina de tots aquests investigadors, avui sabem que els antics menorquins no eren gegants, sinó homes i dones com nosaltres, arribats a l'illa fa poc més de 4.000 anys. Amb el seu enginy no només van construir navetes, talaiots i taules, sinó que van transformar el paisatge de Menorca i van contribuir així a donar-hi l'aspecte que avui coneixem. Encara queden moltes preguntes per respondre sobre aquells menorquins que van viure fa mil·lennis i, per tant, molta feina per fer. Però, sens dubte, ja és ben hora de donar a conèixer al món el seu llegat i tot el que sabem sobre ells.